Benvinguts en aquesta edició d'Última Hora Esports a través d'Última Hora Puntès, on avui amb en Miquel Ballester i en Pep Vergés. En Pep Vergés i en Miquel Ballester, benvinguts tots dos, bones tardes. Bones tardes. Oh, bon dia també, perquè això s'ho vols passar. Bon dia, és igual. Vespre, qualsevol hora. Bon dia, és tot el dia. Bon dia, és tot el dia, efectivament. Avui xerrant de porters. Quin ha estat el millor porter de la història del Real Mallorca? És una pregunta molt mala de respondre, és dificilíssim, però traiem quatre possibilitats. La primera, aquesta que tenim aquí ja a la nostra escena. Hem rescatat quatre alternatives, no? I en parlarem de les quatre. Després ja farem la pregunta. Zaki Badu, què te ve en el cap quan nomenen Zaki Badu? Una època gloriosa, no? Amb en Miquel Contestí de president, amb en Hassan, seu compatriota, allò de davanter, i per jo, sense cap dubte, Miquel, crec que has fet una bona tria. Un dels millors porters de la història del Mallorca. Va marcar un antes i un després, Miquel, en Zaki. Sí. Sí, sobretot, evidentment, el Mallorca ja havia estat a primera, però a nivell de carisma i de la persona que fitxàvem, que havia acabat de jugar al Mundial, al Marroc, clar... Mèxic, pot ser? Ha deixat de memòria, però... A Mèxic, sí, al Marroc. I després va ser seleccionador, a Mèxic. I, bueno, va ser... Bueno, sí, pràcticament va ser, potser diria, ser to de la porteria, vull dir, un querisme, només veure-lo allà, eh? Tenia planta de porter. I bon porter, perquè tu diguessis, té planta, té querisme. No, molt bo, molt bo, molt bo. I en aquell moment, com és que el Mallorca d'en Contestí va poder arribar a un porter d'aquestes característiques? Sempre m'ho demanen. Bueno, això, sabeu que quedava lliure, volia venir a Espanya, i fia't, i un contacte, i en Contestí hi va ser, a vegades hi va ser, hi va voler apostar. Jo sé cert que no va venir barat, o? Sí. Vull dir, no va venir en pla a regalar-ho. Però bueno, va haver una oportunitat. I se va aprofitar. I se va aprofitar. A lo millor, crec que ho firmam abans del Mundial, o durant el Mundial. Crec que és el que ja ho té firmat abans del Mundial, no sé si es publica durant el Mundial o en el final, però segur que ho tenia firmat abans, i el Mundial es trobava ara figurat, a lo millor després del Mundial no ho havia dit. Exacte, i també va tenir una sortida un poc traumàtica del club en el seu moment. Record que tampoc va ser una sortida per la porta gran. Sí, va ser un poc d'espantar, i de repente se va partir, però bueno, coses que passen. M'estim més recordar la part bona, perquè també el jugador, sobretot, en tant d'aure, sent un poc especial. Sí. En Zaki Badu, possiblement un o el millor porter de la història del Real Mallorca, però n'hi ha hagut més, com per exemple aquest altre, en Carlos Ángel Roa, que el tenim aquí ja, aquesta imatge pertany a la segona etapa ja. A la seva primera etapa també, déu-n'hi-do, és a dir, un dels millors porters també que han passat per la porteria del Mallorca. Sí, un porter, un molt bon porter, però un porter molt peculiar, no? Molt peculiar per tot, les circumstàncies que l'envoltaven. En tot cas, sí que és un dels grans porters també del Mallorca, sense cap dubte. I va sortir també d'una forma un tant estrambòtica. Sí, ara en parlarem de la sortida. Aquesta altra imatge aquí que el veiem en els braços és quan va parar, estic parlant d'un altre porter internacional, Argentina en aquest cas, abans en Zaki Marroc, aquesta en Argentina, i en aquest partit era el Mundial de França, que va parar els penals a Anglaterra, crec que era, que per ells era més compartit també, Miquel. Això, un aficionat del Real Mallorca, Miquel, tenim un jugador d'aquestes característiques? Bueno, clar, en Roa també comença amb en Cooper. Correcte. I ja és la consola... Bueno, també ja havia estat a primera a Mallorca, no era un equip desconegut, però a Mallorca comença l'etapa dorada, vull dir, comença en els anys de la glòria, que mos costarà any tornar a veure, ojalà ho tornem a veure. I clar, en Cooper sí, però en Roa també va estar allà. També coincidia que amb en Cooper jugaven de tal manera que hi havia partits que mos tiraven tres pins a porta o dos, i ell en sa mata l'aturava i ja sabia que va, i se posaven un corn amb Valerón i Namato, i només la tenien nosaltres parlant així un poc ràpid. Tècnicament era molt bon porter, un querim, una personalitat també bestial, però no ho sé, això hauria de ser un especialista que digués quin és millor. Són dues èpoques diferents, però en Roa, per jo ja és la targeta de presentació de quan a Mallorca mos vàrem acostumant a Mallorca a obrir estudios d'estadios. Correcte, sí. Estudios, i tu has vist tal, o un gol de... Han guanyat en Madrid, posa TV1, pum! I surt el Mallorca, t'imagina't. Ja no les pàgines que vol fer un plivot, sinó ni ben nacional. Havien d'esperar per sortir a l'estadi el minut de la basura quan donaven tot a segona divisió,
Tothom. Però el Mallorca, a partir d'aquests 16 anys, durant moltes... Durant molt de dies, va obrir sí, per sí, gols, sí, sí, o per aturades, sí, sí, o per guanyar... Exacte. I en Roa va ser... Un... protagonistes. I en Roa va ser un dels líders que va, evidentment, en Gonga, però com a porter. Va ser un dels que va... l'època d'or del Mallorca amb en Cooper que comença, jo ho valoro així. I el que deia en Pep Vergés, aquí el tenim amb una imatge de quan se va retirar per primera sí, vegada del Mallorca, sí, que se va retirar perquè en aquell moment possiblement era un dels millors porters del món, però ell va decidir que fins aquí havia arribat i que s'anava a dedicar a la religió, a l'Església Adventista del Sèptimo Dia. El que no passa aquí tampoc passa amb altres, altres bandes, de fet. Jo me'n record que aquest dia jo vaig anar... Crec que era encara en Lluís Sitjà, no? Sí, correcte. Això, de fet, aquesta imatge està agafada. Exacte. Per Tomàs Montserrat, crec que... Acomiadar en Roa, no? I... La veritat és que em va com a impressionar i tot, no? Perquè era un futbolista que estava triomfant, que... Va dir que no en el Manchester. Que era considerat un... dels millors porters del futbol espanyol, no sé si del món, però del futbol espanyol segur. Tenia un catxe altíssim, què dius? I que, bueno, ho deixa tot i se'n va... per viure amb intensitat la seva religió. Vaig quedar molt, però que molt impactat. Després torna i ja no va ser el mateix. No. Però bueno. Jo crec que ja se va parlar i tot, de que no sé si havia fet massa donacions de la religió aquesta, que estava un poc... No, ja a segona part és complicat. Un altre porter que internacional també per Israel, Dudu Awate. Jo crec que si hem de fer una llista dels millors porters del Mallorca, també hauria d'entrar en Awate. Jo sí. No en el nivell de la història, no en el nivell top dels altres dos, però medalla de plata, de bronze, vull dir, segona part de l'escaló segur. Aquest sí. Molt salva la primera divisió. Sí, el que passa és que el Dudu Awate té una història després, no? Té una història dins el terreny de joc i té una història fora del terreny de joc. Ja el jutjam gent, només no. Dins el terreny de joc i jo estic d'acord amb el Miquel. No? Sí, es va Marco... ser un gran porter, un extraordinari porter, no ho posaries alçada. No, no, però... Està aquí Badun i de... Mención, diploma olímpico, medalla de bronce, sí. No, no són medalles dels dos primers. No, però... Un altre porter internacional, eh? Un altre porter sí, internacional. Sí, sí, no, és que... també un gran... Aquí, i a més aquí, perquè quan... Aquí va donar més el rendiment sí, top de la seva sí, carrera esportiva. Sí. Havia tingut problemes en el depot, aquí estava molt... Era un bon porter, però aquí va fer una explosió, sí, vamos. Madur brutal. 100% i després el que diuen Pet ja no. Bé, s'ha posat l'altra part política. I ara ja en no... parlarem amb una... Ara vos mostraré una foto d'equip, on hi ha un altre porter que per jo també és top, del Real Mallorca, que és qui està en el centre d'aquesta foto dalt, dels tres porters que hi ha, el més grossor i el més petit, quasi. Qui és el Moya, no? El Moya. En Miquel Àngel Moya. Això era una imatge de quan era... Un... El tenim aquí, a l'Alberto, en el centre, no? Això és el Miquel Nadal, l'escola que hi havia... No, això és el Lluís Sitjà. No. No? Això és allà on juga el Ramon Llull. On jugava el Ramon Llull. No, el Miquel sí. Nadal, no? Que hi havia una escola... Miquel Nadal. Idò, jo dic Miquel Nadal. Sí, perdona, tens raó. No, que hi ha una escola darrere, sí. Sí, no. Sí, sí, jo crec que és el Lluís Sitjà, que són les presentacions que se feien de tots els plaers. De això són vidres, no? De tot, no s'agrada pensar que això era l'estil... Disculpa, pot ser. Jo me pensava que eren vidres. No, ja està. Sí, per l'estipo de gesp. Sí, jo també m'ho pensava. Sí. Ara, quan me pensava que eren... Què se diu el Miquel Nadal? Què se diu Miquel Nadal? Sí, crec que juguen aquí. Sí. D'aquesta... D'aquesta imatge som incapaç de reconèixer absolutament cap altre jugador. I d'aquí del més rescat en Miquel Àngel Moyà, que també té una història. Miquel Àngel Moyà crec que va arribar al Mallorca a creixer de memòria per en Navarrete i en Troviani, que el van captar a Muro, a un campus del Mallorca, aquí on se presentaven molt de lots, i les va cridar l'atenció a Miquel Àngel, i bueno, va fer una llarga etapa en el Mallorca, fins que, de fet, va arribar, aquí ja el tenim, aquí ja és més reconeixible, aquí no, amb la camiseta de l'Atlètic de Madrid. Bueno, que si hem de xerrar de gran porters en el Mallorca, jo crec que el seu nom també ha de ser, no? Hombre, que qualitat tècnica, sí. Sense que, com a mallorquí, sols, vamos, sí, top, sí, sí. Ha estat un dels molt bons porters que ha tingut el Mallorca, no? A mi, el que passa és que també, diguem que ha estat a un període curt aquí, no? Uh-huh. O el Mancos ha tingut una trajectòria molt llarga, perquè no recordo ara quants anys ha estat, no? Molt llarga. Però com després ha estat molt d'equips, exacte. Ara, sense cap dubte, un... El que passa que per disfrutar d'un porter ha de tenir anys, crec.
que disfruta-lo, per disfrutar-lo i per ell disfrutar, no? I aquí el tenim quan, per exemple, era juvenil, que entrenava, una fotografia en Tomàs Montserrat fent una estirada, que bueno, nosaltres el vam viure de molt jove, i l'Atlètic de Madrid ha tingut la seva carrera, no, vamos, caramba, ja firmaríem molt de por tenir aquesta carrerón. I a més, el Mallorca que va ingressar molt de dobles per Miguel Àngel, que el tenim amb una altra imatge, observant la Copa del Rei, en definitiva, un porter que encara està en actiu. I una vegada, n'hi ha d'altres, no sé, jo se m'acorda en Prats, però Joan Prats també està com un porter que ha marcat... Després en el Betis se va consagrar, aquí ja era, però en el Betis va pegar, mira, vull dir que estic ben content. I de tots aquests que han xerrat, ara vos ho demano perquè ho demana a l'audiència, quin és el millor? Però això va per opinió. Jo la meva opinió, jo la dono, en Zaki Badu. Jo també, jo estic d'acord. Jo no, en Zaki Badu. Però clar, me diuen, escolta, no pots tenir en Zaki, podràs tenir aquest altre, ja va bé també. Sí, no se pot donar medalles de Zaek, o seria un temps si feies el mateix temps, no. Jo li donaria un pas per davant en Zaki. Jo, Miquel, sí. Sí, bueno. Està aquí un poc per sí, vale, ho he fet, vinga. Un poc per i vostès, si volen opinar, doncs a través de la xarxa social Twitter, a través de Facebook, o a través de la pàgina web, poden opinar i dir la seva, perquè segur que m'ho han deixat molts, no? Segur. És que n'hi ha hagut de molt bon, de porter. M'ho han deixat... Franco, per exemple. Franco va tenir el seu... Però, per exemple, en Franco ja no el vaig veure mai en Socarisme. En Socarisme, i potser m'ho puc equivocar perquè és una bellíssima persona. No, Leo va complir, va fer tal. Va tenir el seu moment, de ser poc bona, top del Mallorca, però bueno, ens has triat molt bé. Gràcies, Miquel. Gràcies, Miquel. Estàs convocat per si m'has... Gràcies, Pep, per dijous. Gràcies, Alberto. I tot vostre, recordi, no opinin damunt d'aquest tema que hem parlat avui, per exemple, a última hora. Adéu.